Us presento el meu nou llibre, l'Eriçó Músic. En aquesta història, l'eriçó Atelèrix se sent frustrat. És músic, però no troba el seu lloc a la vida. Tota la seva família està volcada a la música clàssica, però en ell no desperta la més mínima emoció. Donada aquesta situació, els seus pares li conviden a abandonar el cau i que conegui la ciutat del món que està més plena de música. En arribar, s'endú una gran sorpresa. A tots els carrers hi ha grups de joves que toquen instruments, però no es tracta de música clàssica. Es pregunta, quina música ha de ser aquesta? Un dia coneix 3 noies que s'ofereixen a ajudar-lo. Li expliquen que aquesta música que acaba de sentir i que li agrada tant es diu jazz. El conviden a ballar amb la nova música. Elles li asseguren que tindrà emocions noves si mou tot el cos al ritme de la música. Donant voltes i voltes, per fi sent la música. Ja de nit, entren a un local musical on l'hipopòtam toca el violoncell, la girafa el saxo, el conill la flauta i el tigre les maraques. Atelèrix no gosa pujar a l'escenari a tocar. Li fa vergonya, pensa que no ho farà bé. Tots els amics s'uneixen per recolzar-lo i que superi els seus complexes. Els superarà? Aconseguirà tocar davant de la gent aquesta música que li agrada tant? Si esteu interessats a saber què passa amb Atelèrix, trobareu la història completa a l'enllaç que us deixo a la caixa de descripció.